Sí, sí, creo que esa es una de las cosas, ¿no? Que diferentes partidos van apareciendo diferentes jugadores, ¿no? Que aportan y ayudan al equipo y bueno, también que es un plantel que trabaja muy bien, que hay un gran ambiente de trabajo, eh, con mucha ambición. Creo que todos tienen mucha ambición y todos, todos, digamos, estamos aquí con el mismo objetivo. Sí, sí, creo que yo lo veo un poco así. A ver, yo me encuentro muy bien aquí y creo que yo en lo personal como jugador de baloncesto me siento bien cuando ayudo a un equipo, cuando estoy en un equipo que hay buen ambiente, que se ganan partidos y que todos tiran para el mismo lado. Así que estoy muy contento y todos estamos muy contentos por el trabajo que se está haciendo. Bueno, durísimo, durísimo porque es un gran equipo con un gran plantel que tiene una base que hace varias temporadas que juegan juntos, que lograron cosas importantes, que ganaron la Liga, jugaron la final de la Eurocup, jugaron Euroliga. Entonces sabemos que de local más todavía se van a hacer muy fuertes y también sabiendo los dos equipos sabemos la importancia del partido, ¿no? Que estamos peleando ahí por una posición en los playoffs y estamos muy parejos en victorias, así que me parece que va a ser un encuentro muy lindo para ver y para jugar. Seguro que sí, son esos jugadores que uno contra uno, sin ayuda de un bloqueo, nada, pueden generar para ellos y para los demás. Entonces, cada partido creo que va a ser un espectáculo y van a ayudar muchísimo. Bueno, ja fa temps que crec que estem intentant ser un equip, no? Jo crec que és una idea que intento reforçar des del primer dia. No sé si és el millor moment, perquè a més hem tingut circumstàncies no molt favorables, lesions o jugadors que jo no hem volgut estar en aquest equip, però sí que crec que el nucli dur, no, de l'equip doncs, està molt reforçat, té molt clar quin és el camí que hem de seguir i les incorporacions a poc estan ajudant a reforçar aquesta idea, no? Jo crec que la penya d'avui i la penya que sempre ha sigut competitiva ha sigut quan l'equip i el nucli doncs, tenen molt clar el camí i jo crec que i espero i desitjo doncs, que no sortim d'aquest camí que ens està donant molts èxits. No? Bueno, per un costat, lògicament, personalment, sí, és un partit especial personalment perquè és un club doncs, bueno, és el club que em va donar l'oportunitat, no? I els hi estaré agraïts, però per un altre costat és un partit més dels 11 que ens queden, una pista difícil, com totes les que anem sempre que sortim fora olímpic, però a més un equip doncs, que ara mateix tenim la sort de poder competir contra ells i això vol dir molt per part nostra, però bueno, és un partit més dels 11 que ens queda i el que sí que espero i desitjo, com estem fent fins ara, és arribar als últims minuts amb opcions, hem de sortir bé, això és molt important, hem de tindre molta tranquil·litat perquè serà un partit on el València ens posarà lògicament les coses molt difícils, però espero que la nostra mentalitat i sobretot el nostre treball defensiu doncs, ens ajudi a poder estar en un lloc on tindrem un rival de màxim nivell.